Al llarg de l'any anomenarem fills predilectes a 3 veïns i veïnes de Gandia, persones que tots coneixereu per la seva llarga història. Josep Pomar Martínez, de sobrenom Tano. La revolució de la pastisseria de Gandia i de la Safor es va iniciar i consolidar gràcies a la figura de Tano, amb el prestigi d'una marca que és orgull de la ciutat i que sempre portarà el seu sobrenom. La empresària Mariles Azcón, independent, valenta, decidida, solidària. Va ser una de les primeres persones que als anys 80 va apostar per la prevenció en l'època on la droga era un gran problema social. Vicent Rocher, una persona tremendament vinculada a Gandia. És un home de ciutat i amb això vull dir que no hi ha col·lectiu o manifestació cultural, tradicional, festiva o religiosa on no s'hagi implicat. Una persona de les que ajuden sense demanar res a canvi. Ens enorgullim que en esta ciutat hi hagi unitat en les coses importants. Acord. Així no és cert això de que ningú no és profeta a la seva terra. Esta ciutat prea i acorda en el reconeixement també dels seus ciutadans més il·lustres el lema de la nostra ciutat. Així relluïxen les nostres obres. I és aquest propòsit col·lectiu el que ens ha fet superar totes les adversitats i el que ens fa posar-nos d'acord també en el reconeixement a la trajectòria dels nostres fills més il·lustres, dels nostres ciutadans més insignes.